L'Ajuntament de Tarragona celebra que la Generalitat investigui els possibles abusos dels Mossos d'Esquadra durant les nits d'aldarulls a la ciutat. En concret, a Tarragona s'investigarà la furgoneta que cridava Som gent de pau, veniu, i l'altre vehicle que circulava a gran velocitat per Marquès de Montoliu i que va provocar l'atropellament d'un jove. A més, el consistori demana a la subdelegació del govern que investigui les actuacions de la Policia Nacional i si s'han respectat els protocols d'actuació en les detencions practicades a Tarragona, com la de la Laura Soler, que va ser detinguda per agents de paisà. Recordem que en les darreres setmanes, des del grup municipal de la CUP, s'havia demanat que s'investiguessin les actuacions policials. Exigim que s'investiguin si s'han saltat, si s'han vulnerat els protocols de seguretat i si s'han estat vulnerant drets humans, com per exemple el dret de la manifestació. En aquest sentit, insistim en aquesta exigència a la subdelegació del govern de que obri una investigació i depuri responsabilitats i fem palès que fins ara no hem tingut feedback i que les nostres peticions no han estat ateses.